Había una vez un país muy bonito y soleado en el que vivía un príncipe muy bueno y campechano. Pero un día el príncipe se convirtió en rey. Hola amics, què tal? Soc el Toni Albà i us volia convidar a tots a que vingueu molt nombrosos a la Mani del dia 28 d'abril. Després hi haurà un concert impressionant i serem tots. Vindrà l'Urdangarín, vindrà la Penélope Cruz, vindrà Rita, per favor, si ve Rita hem d'anar-hi tots. Vindrà el Camps, que vindrà allà, vinga tu... Ah sí, el concert és a Burjassot. Vindrà un munt de gent que estan tots disposats a passar-s'ho la mar de bé. I jo us convido a tots a venir a passar-s'ho la mar de Xachi-Piruli al concert. Al final tothom estarà cansat de tu i del teu joc brut, perquè quan ningú t'escolti digues què faràs, quan ningú et suporti de què et disfressaràs.